Sí que és cert que hi ha una calvície com més genèrica, per dir-ho d'alguna manera, no? Que és la majoria que tenim els homes i que en certa manera heredem des d'un punt de vista genètic, no? Però tot i així, tot i que tu puguis tenir una predisposició genètica a acabar sent calvo, és com tota la vida els temes circumstancials i externs a la pròpia genètica influencien moltíssim. Llavors dues mateixes persones que comparteixin els mateixos gens podrien desenvolupar calvícies en moments diferents depenent de la vida que portin, no? I això al final entra tot, entra l'alimentació, entra l'estrès, entra els seus hàbits de vida, qualsevol cosa, no? Llavors al final fins i tot persones que en principi no tenen aquesta predisposició segur que han notat alguna vegada que a lo millor en un moment d'estrès o de mals hàbits en concret notes que perds més cabell, no? I que comences a notar